La Fundació Guillem Cifra de Colònia gestiona els recursos que destina a Colònia, Caixa d'Estalvis de Pollença, a obra social, participant en tot tipus d'activitats d'interès general, especialment en totes aquelles destinades a millorar el benestar dels més desfavorits. L'any 2019, el Consell de Mallorca ha distingit la Fundació Guillem Cifra de Colònia amb la Medalla d'Honor i Gratitud en la categoria d'Or. La Fundació ONCE li ha atorgat el Premi Solidaris 2019 i l'Anuari de la Joventut de les Illes Balears rebé el Premi Isabel Coll. La Fundació Guillem Cifra de Colònia agraeix els reconeixements rebuts, així com les mostres de gratitud i suport de les entitats i associacions amb les quals col·labora. La Fundació estructura la seva tasca en 3 grans àrees d'actuació: social assistencial, cultural, esportiva. En l'àrea social assistencial, la Fundació Guillem Cifra de Colònia dona suport als sectors socials més desfavorits en risc d'exclusió social, a l'educació, a la protecció del medi ambient i a la publicació d'estudis sociològics referits a les nostres illes. En aquesta àrea s'hi destinen també la totalitat de les subvencions que s'atorguen amb el Fons de l'Estalvi Ètic de Colònia, que ha complit el 2019 el seu 20è aniversari. En l'àrea cultural, com a obra pròpia, la Fundació Guillem Cifra de Colònia patrocina el Premi de Narrativa Infantil i Juvenil Guillem Cifra de Colònia i col·labora amb entitats i associacions per a la dinamització de l'activitat cultural de les nostres illes. En l'àrea esportiva, la Fundació Guillem Cifra de Colònia recolza l'esport base i escolar com a part integrant de la formació dels infants i joves. Quant a les xifres de 2019, l'obra social de Colònia ha comptat amb 643.000 euros, col·laborant amb 337 entitats beneficiàries, propiciant la realització de 354 activitats en l'àmbit de l'assistència social, l'educació, la investigació sociològica, la protecció del medi ambient, la cultura i l'esport de base i escolar, destinant la totalitat dels seus recursos a les nostres illes.